Ara em dic Marta Soledas i soc d'aquí Girona. I jo soc en Joan Cortés, soc de Folgueroles. Venim a presentar el projecte Girona.doc, becat per pel Bòlit Centre de Contemporània aquí a Girona, a la beca Bòlit Mentor. El projecte Girona.doc és un taller de documental pedagògic que hem estat duent a terme a l'Institut Carles Rahola d'aquí de Taialà, a Girona, amb els nanos de segon d'ESO, amb 16 alumnes. Hem estat 3 mesos treballant amb ells. El projecte es basa en saber les inquietuds dels propis nanos per veure què els agradaria filmar i donar-los les eines i la capacitat per filmar-ho. A través de discussions i d'anàlisis d'altres documentals d'amics d'aquí a Girona que es dediquen a l'audiovisual, hem estat fent diferents exercicis molt pràctics per acostumar-los a la càmera i perquè expliquin les històries que retratin la vida quotidiana i retratin alguns espais d'aquí a Girona. Sí, els exercicis, doncs, alguns d'ells ens hem centrat en la seva realitat més immediata, com pot ser l'institut, però també hem volgut que veiessin realitats, però des d'altres punts de vista, els que estan avasats. Per exemple, doncs, de les fires, que ells, evidentment, hi van cada any, doncs hem volgut veure com es munten les fires. Hem volgut parlar amb la gent que treballa allà. O el Circ Reluí, per exemple, hem pogut entrevistar, tenim unes imatges aquí darrere, hem pogut entrevistar doncs, alguns membres de la seva companyia, hem pogut veure doncs, els moments abans de començar l'espectacle i fins i tot l'espectacle. O un altre exercici que als nens els hi ha agradat molt va ser doncs, poder visitar el bloc de Salt de la PA a Girona, perquè ens interessava sobretot que veiessin la realitat més enllà dels mitjans de comunicació, és a dir, que es formessin ells mateixos una idea pròpia sobre, en aquest cas, un tema de tanta actualitat i que poguessin fer entrevistes, que ells mateixos fossin els que triessin quines eren les preguntes que els volien fer. I així amb d'altres exercicis, no? Doncs, tant podia ser sortir al carrer i parlar amb la gent del barri de Taialà i que ens expliquessin doncs, com els està afectant la crisi i quines solucions han aplicat en el seu dia a dia, o un altre exercici, per exemple, que consistia en no utilitzar la càmera i situar-nos en un espai i pensar-lo de manera conscient, és a dir, escoltar i observar i anotar tots aquells elements que ells consideraven importants d'aquell espai. Hem intentat doncs, fer molts exercicis i sobretot que això que aprenguessin a entendre, a veure i a filmar la realitat. Llavors, tot el material generat durant tot aquest curs està a la web gironadoc.cat amb tots els exercicis i totes les sessions que s'han fet durant aquests 3 mesos. I la peça que presentem la Marta i jo en aquesta exposició és una reinterpretació d'un altre exercici que han fet, que és un autorretrat. La condició pel qual era explicar com ets, què t'agrada, què no t'agrada, què fas en el teu dia a dia, sense que hi surti la teva pròpia imatge, sense que surti la cara. Amb tots els autorretrats rebuts pels nanos hem fet una reedició, una reinterpretació molt lliure, que estarà aquí exposada, i crec que ja està.